La Sònia arbitra a Catalunya des dels 21 anys. També pot fer-ho a Europa i enguany dirigeix l'arbitratge de l'Open d'escacs de Torredembarra. Podeu començar. Explica que el camí no és fàcil. El meu primer torneig que jo feia com a àrbitre principal, el meu pare estava per allà també, no? Nerviós, l'emoció i tot, i hi havia un jugador que venia enfadat i venia allò com, clar, ell devia fer 2 metres i era com, ui, la meva nena, no? Que no se la mengin. I no, em vaig defensar bé, es va quedar tranquil i sempre em fa il·lusió de dir, ostres, demostrarem a mi mateixa i a tothom que pot ser, que pel fet de ser dona, doncs, potser hi ha moments en què costa, però estàs allà igualment. A l'Open hi participen gairebé 140 jugadors i només 12 dones. La majoria molt joves, com la Laia, la Natura o la Shou-Un, i altres veteranes com la Francisca, de 71 anys. Són minoria, però un cop al taulell no hi ha gèneres. Fan respecte perquè venen molt entrenats, a més els veus que venen amb la selecció catalana, per tant dius, clar, que a més són jugadors seleccionats. Això fa 30 anys no passava, suposo que entre el tema dels ordinadors i l'aposta de la federació ha fet que els nanos pugin molt forts, nanos i noies també. Els clubs i la federació treballen perquè les noies no abandonin. Ma mare també juga a escacs i quan era més petita l'acompanyava als tornejos. I llavors un dia li vaig preguntar com es jugava i em va agradar bastant. El nombre de llicències federatives de noies està en un 7% i trobem que és molt important que hi hagin referents femenins en tots els nivells, en totes les àrees, des d'arbitratges, com tenim en aquest torneig, que tenim la sort de tenir un àrbitre principal dona, en jugadores, en monitores, entrenadores. Els escacs necessiten temps i dedicació, llavors també intento dedicar-li temps i pel bé dels escacs i perquè tant nenes com adultes segueixin jugant a escacs i trobin el seu entorn i se sentin a gust i tinguin referents i no ho deixin. La Lola ja té els seus referents i també una bona classificació. Amb 10 anys està entre les 100 millors jugadores d'escacs d'Espanya. Pot arribar a ser un referent per a futures generacions. El temps dirà.